Anem a començar un tema nou, el tema 11. Ja és difícil, ja no és fàcil. És més, mireu el títol, una màquina matemàtica. I la màquina matemàtica heu de ser vosaltres. Heu de ser ja una calculadora humana. Diu, fa molts anys una dona molt valenta que es deia Ada Lovelace va ajudar a crear una màquina per a calcular. En un principi calculava operacions, però després va ser l'origen de l'ordinador actual. Repte, t'atreveixes a inventar una màquina per a sumar? Bé, doncs com no tenim els components nosaltres en casa, la màquina de calculadora serà la vostra ment. Preparats? Comencem. Ale. Diu, pensa i escriu els resultats. Primer, 10 més 10. Ens hem de fixar en la desena. Desena i desena, val? 0 més 0, unitat 0. 1 més 1, 2. Val. Una altra vegada. 10 més 20. Val. 0 més 0, el deixem igual. 2 més 1. Perfecte. 3. Val. Continuem. 10 més 30. 0 més 0, 0. 3 més 1, la següent del 3 és el 4. Molt bé. 10 més 40. 0 i 0 se nos queda igual. El següent del 4 és el 5. 4 més 1, 5. Perfecte. Molt bé. 10 més 50, 0 i 0 se'ns queda igual, i 5 més 1 són 6. Bé, esta està fàcil, però així se complica la cosa. Primer, hem de llevar. Al 9 li hem de llevar. En aquest cas, al 9 li hem de llevar 1. Si posem 9 ditets, li llevem 1, ens queden 8. I el 0 se nos queda igual. Bé, als 9 ditets hem de llevar-li les 9 palletes, les 9 que tingueu en casa, val? Li anem a llevar 2, perquè el 0 se'ns queda igual. A 0 li lleves 0 i te quedes en 0, te quedes igual. Però si a 9 li lleves 2, opció A, contem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja hem aplegat. Quants en tenim? Molt bé. 0 menys 0, igual. 90 menys 30, vinga. Anem a llevar-li 3. 3 en el cap i anem a plegar a 90. 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Quants tenim? Contem 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Perfecte. Vinga, anem a fer-ho així, que és de majors. 0 menys 0 se'ns queda igual. I el 4, 90 menys 40. Val. De 4 fins a 90, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Quants tenim? 1, 2, 3, 4 i 5. I apuntem 5. Val. 90 menys 50. 0 menys 0, 0. Perfecte. I ara de 5 fins a plegar a 9. 5, 6, 7, 8 i 9. Quants pales tenim? 1, 2, 3, 4. Perfecte. Estem bé, xics? Continuem? Val.
perquè aquesta també és un poquet difícil. Diu quants punts té cadascú. Calcula-ho i encercla el guanyador. Bé, doncs anem per parts. Primer anem a veure el xiquet este que té els punts de color roig i diu que té 23, i apuntem així, 23, ja està, ja el tenim apuntat, 11, que si no es liarem, sumarem més, sumarem menys, i 35, ahí està. He apuntat tots els punts del nostre amic i no m'agrada gens. Vaig a treballar en verd, val? Primer que res, anem a sumar les unitats. Val. Ara això ja ho tenim que fer molt a pressa, 5 més 1, 6. 6 més 3, 6. 7, 8, 7, 8 i 9. I apuntem ahí, 9. Vale. 3 més 1, 4. Molt bé. 4, 4 i 2, 4. 5 i 6. Perfecte. Este xiquet té 69 punts. Ara la xiqueta de verd. Mira, podria haver fet cadascú del color seu. Vinga, doncs va, a partir d'ara vaig a fer-lo, va. A veure la pell roja. Diu que té 25 punts per ací. ...44 punts per ací. Uau, 44. I 12, una altra partida que ha guanyat 12 punts. A veure, quant ha guanyat la xiqueta esta? Comencem per els més grans, més difícil, més fàcil. 5 més 4. 5, 6, 7, 8 i 9. 9 més 2. 10 i 11. 11. Problema. Li hem de regalar una desena. Ok? Va. 2 més 1, 3. 3 més 4, 3. 4, 5, 6 i 7. 7. 7 més 1, 8. Continuem? Anem a per la xiqueta el moño de color ros. A veure si veu. Ah, no, esta xiqueta té les cartes de color blau. Bé. I té per ací 32 punts. I apuntem 32. 24 punts. I 40 punts. No està mal, no està mal. I sumem. 0 més 4, 4. 4 més 2, 6. Este ja és facilíssim. 4 més 2, 4, 5 i 6, 6. 6 més 3, 6. 7, 8 i 9. Per ara va guanyant la xiqueta de les ulleres. A veure este xiquet que té de color groc les seues puntuacions. I anotem 22, 46 i 17. Bé, anem a sumar. 6 més 2, 6, 7 i 8. 8 més 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Què fem amb el 15? 5 unitats i una desena. Bé, comencem sempre per la que està a dalt i així no se'ns oblida. 1 més 2, 3.
3 més 4, 3. 4, 5, 6 i 7. 7 més 1, doncs 8. 8. Qui ha sigut el guanyador o la guanyadora? Qui ha sigut el nombre més alt? Molt bé. La xiqueta de blau. Encerclem la guanyadora. Dictat de nombres. Preparats? Vull veure totes les llapiceres damunt del dictat de nombres. ¿Vale? Noranta-sis. 96. 69. 69. 81. 81. 85. 85. 31. 31. 55. 55. 21. 21. I per últim, 19. 19. Vaig a tornar a repetir-los. Així anirà el 96, 69, 81, 85, 31, 55, 21 i 19. Comprovem? Ok. El primer que havíem dit era 96. El següent era 69. El següent era 81. L'altre 85. 30. 50. 5. Fixeu-vos la panxeta que l'heu posat bé, 20. I per últim, 19. Preparats per a fer l'altra pàgina? Vinga, va, que ja ens queda no res. Diu, quants en queden per vendre? Vale. Si abans tenia 58 i ara n'he venut 27, és que tinc més o és que tinc menys? Molt bé, tenim menys. Així que tenia 58, m'han llevat 27, he venut 27 i anem a veure, hem de restar-los. Quants falten de 7 a 8? Quantes van? 7 en el cap i 8. Ui, ja m'ha plegat. 1. De 2 fins a plegar a 5, 2 en el cap, 3, 4 i 5. 2, 3, 4 i 5. Quantes van?
Molt bé. 3. Tenia 85, escrivim així, 85, i he venut 30. Hem de llevar-li 30. Val, de 0 a 5 o a 5 li llevem 0. Si té 5 euros en la butxaca i no li llevem res, quants euros té a la butxaca? Perfecte, 5. Tenim igual. Però si té 8 i li llevem 3, pues vaya faena. Vinga, de 3 fins a plegar a 8, 3 al cap, 4, 5, 6, 7 i 8. Quantes n'hi ha? 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, 55. Bé, quants tipus de claus, Diu, tenia 26 i n'han venut 5. Ui, que poquet. Esta és facilíssima. Ja sabeu segur. De 5 a 6, quantes van? 5 i 6, ja m'ha plegat. Una. I de 0 a 2, molt bé, 2. Perfecte. I fixeu-vos, encara que s'hi ha venut un muntó, és el que més li queda per vendre. Ale! Vinga, preparats per a completar la sèrie? Vinga, campions, que sí que podeu fer-lo. 43 més 2. Doncs mira, molt fàcil. 43, 44 i 45. Vaig a llevar-li una. 45 menys una. El d'abans, lleva-li 1. Molt bé, així li lleve 1, 4 i 4. Més 2. 44, 45 i 46. Anem a llevar-li 1. El d'abans del 6 és el 5. 45. I ara anem a donar-li 2. 45, 46 i 47. Perfecte. I li llevem 1. El d'abans del 7 és el 6. Perfecte. 46. Preparats per a fer la següent? Bé, bueno, així te diu que 10. 10 és la decena i sí que hem d'afegir-li a l'1 més 1 són, molt bé, 2. 22. I ara llevem 1, una unitat. El d'abans del 2 és el 1. 21. Ara, decena. Una decena. Anem a afegir-li una decena. 2 més 1 són 3. 31. Ah, anem a llevar-li una unitat. Hola. Vinga. 1 menys 1, 0. Anem a donar-li una decena. 3 més 1 són 4. I ara, anem a llevar-li 1. Quin és el nombre que va abans del 40? Qui tinga la number square, per favor que el mire. I qui no la tinga, el d'abans del 40 és el 39. Vinga, continuem. Així, li hem de llevar una decena. Al 9 li hem de llevar 1. El d'abans del 9 és el 8 i la unitat se nos queda igual. Ara li hem d'afegir una unitat. 4 més 1, 5. I el 8 se'ns queda igual. Ara hem de llevar-li una decena. Si li llevem una decena, se'ns queda en 75. Ara hem de donar-li una unitat.
76. Ara hem de llevar-li una desena. 66. I per últim li anem a afegir una unitat. 67. Esta ha sigut més divertida que aquesta, Vinga. I això ja, si voleu, diu en equip seguim aquests 2 passos per a preparar una màquina de sumar. Primer un rotllo, pintes. Això és més difícil. Podríem fer-lo en classe, si voleu, s'atreviu així. Si poses 4 palletes més 5 palletes, per exemple, després quan cauen te quedarien 9. I això ha sigut tot per avui, ha sigut una classe molt llarga, però hem de ser calculadores humanes. Fins ara, bonicos!